Amb les vacances de Pasqua arriba una altra tradició, els tallers que des de la Regidoria de Cultura de l'Ajuntament de la Pobla s'organitzen per a estos dies. O recuperar les tradicions i fer gaudir als més menuts han estat alguns dels objectius principals. Enguany han estat més de 150 xiquens d'entre 4 i 10 anys els que han volgut participar d'esta alternativa lúdica i educativa per aprofitar estos dies no lectius. Inclús la bona acollida que ha rebut la iniciativa ha fet que s'haguera de doblar l'oferta de places i també dels espais en què es desenvolupa. Així, al llarg d'estos 4 dies, el Museu Etnològic de la Casa Gran i les instal·lacions del CEIP El Campès s'han emplenat de soroll, rialles i, sobretot, molta diversió. Al llarg d'estos 4 dies, la Pasqua a la Casa Gran va tindre també una extensió, que és el CEIP El Campès. S'ha desdoblat el nombre de xiquets interessats en disfrutar d'esta activitat i aleshores s'han destinat dos espais. Al llarg d'estos 4 dies és una espècie de barreja entre el que són tradicions valencianes i activitats pasqueres que ens han anat transmetent dels nostres avantpassats. Són 4 dies molt intensos per a ells i és que les activitats no paren. Cada dia tenen un ampli programa per davant. I és que des d'este dimarts han començat amb el taller de mones de Pasqua amb ou decorat, contacontes tradicionals valencians i xocs de tota la vida, però també han realitzat un taller de l'horta. A més, al llarg de la setmana, els participants podran fer milotxes i cistelles pasqueres i finalitzaran amb una excursió als camps de regadiu del municipi. Com a cloenda ja l'últim dia fem una xicoteta excursió i aquest any hem triat el que anarem al voltant de la localitat i pogueren aprendre i gaudir dels diferents tipus de cultius locals que tenim així a la Pobla. Per als menuts, vindre a estos tallers és una forma més d'aprendre i tant els que han volgut repetir l'experiència d'altres anys com els que han decidit provar per primera vegada tots coincideixen. És molt divertit i fan moltes coses diferents. Hem cultivat... Hem jugat un poquet a futbol i ara estem fent una cistella de Pasqua. Pues és molt divertit, m'agrada molt, és la meva primera vegada i m'estic passant genial. A mi m'agrada l'escoleta de Pasqua perquè juguem, pintem i fem manualitats. Jo ja he vingut moltes vegades, però com em feia una altra il·lusió de vindre, doncs m'agrada vindre i he volgut vindre. Totes les activitats estan pensades per a ells, però sempre hi ha algunes que agraden més. Al taller de l'horta, els menuts estan descobrint d'on venen els cultius i també, amb les seues pròpies mans, han après com es planten. A més, han conegut la tasca de l'Associació Agroecològica L'Olivarda, que ha col·laborat en els tallers. Hasta ahora lo que más me ha agradat ha sigut anar al camp i plantar tomàquets, freses, de tot. Han tingut una activitat de cultura valenciana, lo que és l'horta, i saber cultivar lo que és l'hortalissa d'estiu, primavera-estiu. Així no saben d'on ven les collites i tindré hàbits saludables de menjar. Però si hi ha una activitat típica d'estos dies i que ningú es vol perdre, és la de fer la seva pròpia mona de Pasqua. En general ells venen supercontents i totes les activitats els agraden. La mona és una cosa que sempre els, no sé, viuen de manera diferent, perquè ells estan acostumats a menjar-se-la, així clar, ells són els protagonistes, la cuinen, fan cadascú la seva forma, i hi ha un poc de guirigai, però bueno, a la fi cadascú també la fa seva i com no, se l'acaba menjant. Ells tenen molt clar com cal fer-la i no tenen por en ficar-se mans a la massa per donar forma als seus dissenys. No estan echant la massa, fiquem la forma, fiquem l'ou i la fiquem a l'horn. Les formes que eixen són molt diverses. Inclús alguns s'animen a fer animalets, però el millor de tot ve quan després de cobre-les al forn es reparteixen i es poden degustar. Però les activitats no cessen i també hi ha programats jocs tradicionals, com el pollet anglès. I podran gaudir dels contacontes típics d'estes dates, on ells som les princeses, fantasmes o els reis. Pero lo que más le gustaba al conejito era oír la voz... Els majors també es preparen per a representar el seu propi contacontes.
cuando caía la tarde. A més, tots els que han participat en aquests tallers han aportat 5 euros de donatiu per a l'associació L'Olivarda. I han estat ells mateixos els que han fet entrega del xec de 170 euros recollits amb la seva aportació als representants. Un diners que van a permetre que aquesta associació continuï treballant amb els més menuts. Per poder portar davant més activitats, nosaltres col·laborem amb el Lluís Vives i el Campés i poder fer activitats en companyia d'ells. Una agenda d'activitats que no para en aquesta iniciativa gratuïta per a les famílies, ja que està subvencionada per l'Ajuntament de la Pobla.